El Dia Internacional de la Discapacitat mai ha deixat de ser un espai necessari de reivindicació i per recordar que encara vivim en un país sense igualtat d'oportunitats. I és que, per exemple, el dret internacional a una escola inclusiva és vulnerat al nostre voltant per la falta de suports necessaris als nens i les nenes amb discapacitat. De res ha servit que Catalunya tingui un context amb certa protecció legal en aquest sentit. I és que fa temps que sospitem que algunes de les lleis que el Parlament aprova i que suposadament han de protegir els més vulnerables no són més que una obra de teatre amb una foto final per fer veure que hem aconseguit alguna cosa. Però no, el que ens cal és un Parlament funcionant per la vida diària de les persones, perquè si els nens i les nenes tenen dret a una escola en igualtat d'oportunitats, les mares i els pares no han de ser activistes per demanar un dret que no és cap favor. Tant les normes d'accessibilitat com d'educació inclusiva aprovades al Parlament de Catalunya recentment s'han aprovat perquè les persones amb diversitat funcional puguin tenir la protecció necessària per un món construït única i exclusivament per les persones que funcionen d'una manera estàndard. Confiem, doncs, que sigui la darrera vegada que haguem de celebrar el Dia de la Discapacitat per reivindicar drets fonamentals que no són cap favor. Confiem, doncs, que aquest vídeo caduqui aviat.